608, avui 16 de novembre de 2015. El dilluns 16 de novembre, una redada a diferents pisos de venedors de Barcelona va fer convocar a la tarda una manifestació on es presentà el sindicat de venedors ambulants de Barcelona. Invitamos a todos los vendedores ambulantes de no ir a vender, ya que el espacio fue ocupado por las policías, y así evitar cualquier conflicto, cualquier confrontación o conflicto que sirva de pretexto para seguir llamándonos salvajes o violentos. No caeremos en ninguna provocación policial. Y llevamos unas semanas con una campaña mediática orquestada por algunos diarios y medios de derecha que asocian nuestro trabajo con la delincuencia, la violencia, la suciedad y el conflicto, generando una opinión pública falsa que promueve el miedo y el rechazo a nuestros compañeros. Que a pesar de todo lo antes descrito, nos sentimos trabajadores dignos y seguiremos luchando en la calle por nuestro derecho y libertades. Seguiremos denunciando el racismo, la discriminación y la persecución a la que nos tiene sometido. Y por último, reiteramos nuestra disposición al diálogo abierto y público con todos los actores que se consideran parte de este conflicto. Sabemos que hablando encontramos soluciones y respuestas. Sindicato Popular de Vendedores Ambulantes, no somos delito. Sobrevivir no es delito. Muchas gracias. El passat 28 d'octubre van detenir 9 persones acusades de formar part dels grups anarquistes coordinats, GAC, escorcollant novament diferents ateneus llibertaris. El dia següent s'organitzà una roda de premsa on diferents col·lectius denunciaran aquesta nova campanya de criminalització de l'anarquisme. Ahir al matí, les veïnes del barri de Sants ens vam despertar amb la notícia de que estaven escorcollant l'Ateneu Llibertari i de que diverses persones havien estat detingudes a casa seva a diferents punts de Barcelona i de Manresa. Com tots sabeu, en els registres que hi ha hagut, tant a Manresa com a Gràcia, al Clot, a la Verneda i aquí a Sants, tot el material que s'han endut ha sigut material polític. En cap moment han trobat res del que buscaven. Anaven a buscar explosius, anaven a buscar armes, anaven a buscar coses d'una suposada organització terrorista que fins al moment tots desconeixem, tant dins del moment com fora. En esta operació fueron detenidas 9 persones, algunes d'elles pertenecientes a grups anarquistes com Acció Libertària de Sants, Procés en Bat o el grup Elisa de Sant Andreu. Los Mossos abandonaron el barrio, dejando tras de sí el Ateneo destrozado. Los libros por el suelo, estanterías de la biblioteca rotas, la puerta destrozada completamente. Hi ha 11 persones que estan imputades per aquest cas i ara, diguem, hi ha aquestes 9 detencions noves. En aquest cas, les teories del dret penal d'enemic tenen a veure a fer una construcció mitjans la qual tu generes un enemic intern i en aquest enemic intern li pots aplicar regles diferents que a la resta de la població. És per això que s'aplica, diguem, davant la legislació antiterrorista, tota una sèrie de mesures d'excepció, com la possibilitat, la primera, que el jutjat no sigui el jutjat normal, que sigui l'Audiència Nacional. La segona, que si aquestes persones són empresonades, siguin diguem, a l'Estat, llum de la seva casa, i a més amb una categoria que també els posarà en pitjors condicions que la resta. Som la gent que estem lluitant contra els desnonaments, som la gent que estem lluitant contra els tancaments d'empreses, som la gent que estem lluitant contra els acomiadaments, som la gent que estem lluitant contra la precarietat, som la gent que estem lluitant per la dignitat de les persones i som la gent que ho fem des dels barris, des de les localitats, des de les entitats més properes a la gent. S'han empenyat en afirmar que l'anarquisme és violència, que l'anarquisme és terrorisme. Volem
negar absolutament això. Volem dir que l'anarquisme és un moviment que construeix. Quan se pren una decisió d'actuar com ahir, generar un estat d'excepció a la ciutat de Barcelona, entrant a Ateneus, a espais polítics que estan, d'alguna manera, protegits per el dret de reunió i manifestació, entenem que això no hauria de tenir de fer-se amb aquesta facilitat. I són gent que s'ha solidaritzat amb els altres casos repressius d'aquestes operacions. Però no sabem, sobretot perquè està sota secret de sumari, en quin criteri han estat escollides elles. Les volem a casa i sobretot les volem als carrers i a les places. Que no tenim por i que la nostra arma serà seguir lluitant, seguir estant al carrer i donar la cara davant d'aquestes actuacions que ens semblen totalment desproporcionades i nefastes. Sabem que aquest desplegament té com a objectiu la intimidació i la criminalització de la lluita i que darrere els seus fantasmes hi ha una clara intenció política de perseguir la dissidència. Terrorisme és qui ens condemna a una vida de misèria, no qui es rebel·la contra ella. Yasser Kudiyev és un periodista d'Azerbaiyán viatjant en bicicleta cap a Sud-àfrica. En una parada a Collserola ens explica la situació de vulneració dels drets humans en aquest país en mans de la corruptela lligada al negoci del gas i el petroli. In Azerbaijan, the oil has been flowing for centuries. So my name is Yashar, originally I'm from Azerbaijan, Baku. For now I'm cycling around the world, I mean for now Europe and soon Africa. The country is oil and gas rich country, they even call it land of fire. What I know, people don't benefit from oil and gas that Azerbaijan has. It goes to some certain hands. The ordinary people in Azerbaijan don't see or don't benefit anything from it. Mostly the rich people, the people who are in the power, so they are controlling this oil and gas business in Azerbaijan. It brings money to Azerbaijani budget, but it also brings big troubles to Azerbaijan. So people in the world, they see that Azerbaijani people are happy and they live rich life because of oil and gas. But in reality, it's not like that. Most people, they are poor. They don't have some special luxury life. We have still areas that has electricity problem, water issues. People are in power, they are rich. But ordinary people, they are poor. So, yeah. I would say oil and gas brought more trouble than the happiness to Azerbaijani people, mm-hmm. Yeah. And how is the political situation in Azerbaijan? Who is in the power and how they work? The political situation is in Azerbaijan. The first of all, my trips, all the cycling trips are dedicated to democracy and freedom in Azerbaijan. So as I love cycling and traveling around the world, I decided to dedicate my trips to political issues in Azerbaijan, to bring awareness how the real situation in Azerbaijan is. How many prisoners we have in the jail behind the bars? In reality, we don't have any freedom of speech, no freedom of expression. We have so many journalists in prison. We have activists, human rights defenders. We call them prisoners of conscience. So more than 90 people are in prison in Azerbaijan. If you try to say something against the government, you know that soon you are going to be in the same situation behind the bars. Some of them are journalists who investigated corruption in Azerbaijan related to the to the presidential family. Some of them organized our friends peaceful protest in Azerbaijan in order to stop the killings in the military service in Azerbaijan.
killings among the soldiers, I mean. The bad relationship between the officers and the soldiers. So that's the shame, that's a real shame. Putting the journalists behind the bars and saying that, no, we have the democracy, we have the freedom of speech. Well, that's really shame, yeah. I el proper 19 d'octubre s'inaugura un nou Leroy Merlin a Sant Cugat. Sepultar un dels darrers camps de conreu del municipi i una franja boscosa. Contrainfo es va passar per allà un matí a les obres. Jo crec que d'aquí un any estarà ja tot a dalt. Tot aquest montícul, des de la meitat d'aquell camp fins a la meitat d'aquest altre, es veu que tot va aplanat i quedarà tot un espai igual que aquest. Era un turó que baixava així, tot així clar, i tota la terra l'han repartit per fer aquesta esplanada. L'han anat repartint. Si la societat no fa el que ha de fer, doncs faran ells el que els doni la gana. Jo passejo perquè a mi m'agrada molt la natura. I m'agraden els adelantos, però sempre i quan que siguin controlats per la societat, que puguem viure bé, i no per aquestes multinacionals que treuen la feina a tot el petit comerciant i tot això. Aquesta gran superfície no fa falta, perquè si ja n'hi ha, perquè ara una altra de més gran encara. Això pertanegi a Sant Cugat, no? I Sant Cugat, ja sabem, es posa a fer una cosa, doncs la fa, perquè és el que té més força, no? Sempre ha sigut el poble que ha tingut més gent de diners i no sé, bueno, aviam, jo t'estic enrolant el que jo sé. Jo no tinc estudis, però jo m'he criat al carrer amb la gent, amb les coses, amb la vida, sanament. M'he criat al carrer sanament. Aviam, jo per mi, això ho hauria enfocat d'una altra manera i podríem estar millor. El que li agradés la terra i ensenyar la gent a treballar la terra i a cuidar la terra, doncs donar-li unes oportunitats, però amb aquesta societat que tenim no ho fan, això. Donen oportunitats al que es doblega a ells, li paguen i treballa per ells per fer mal als altres que volen viure en pau amb tota la natura que els hi rodeja. Pel festival de curtmetratges de protesta social a Vic, anomenat Protesta, un festival dedicat enguany als pobles en resistència. Es tracta d'un festival de curtmetratges, però varien com unes activitats paral·leles envers a la temàtica d'aquest any, que serà Pobles en lluita, i hem escollit diferents pobles, cultures, per explicar les seves problemàtiques durant els dies del festival. Hi ha altres realitats de lluita, de pobles en lluita al món, de lluites molt més greus, que lluiten pels drets humans, contra la repressió política o militar, etc., que no coneixem. Festival Protesta és un festival de curtmetratges, de crítica social, que es fa internacionalment. Rebem curs de més de 80 països i hem rebut aquest any més de 800. I està organitzat per un col·lectiu, així? Sí, som amics, que un va anar cridant a un altre que sabia que li agradava el cine o l'activisme i tot això, i ens vam ajuntar aquests 8 i som l'organització que organitza això. La nova és el Hack Meeting d'enguany, una trobada anual, gratuïta, lliure i autogestionada que gira entorn a les noves tecnologies, les seves implicacions socials, la lliure circulació de coneixements i tècniques, la privacitat, la creació col·lectiva, el conflicte telemàtic, etc. La tele entrevista alguns dels seus participants. Un nuevo Hack Meeting 2015. ¿Qué te parece la experiencia? Bueno, está saliendo muy fácil. Aquí en Vilanova, muchos proyectos que se van enlazando. Y mucho tema, sí, este año otra vez sobre la privacidad, la seguridad, por lo que ha pasado con el Snowden y Wikileaks y esas cosas, pues muchos colectivos ya nos dicen cómo podemos hacer para estar más seguros.
y entonces de diferentes partes que somos nos hemos reunido ahora y, por ejemplo, hoy estábamos planteando cómo hacer un taller de seguridad para activistas o herramientas de organización para asamblearismo. No es solamente para informáticos, la seguridad informática es para todo el mundo. Todo el mundo usa ordenadores, usa el Facebook, usa banking en internet y hay que aprender a usarlo como todo. ¿Cómo describirías el Hack Meeting para alguien que no ha oído hablar nunca de él? Bueno, esto es un encuentro de gente interesada por la informática, por activistas también, pues dentro de los movimientos sociales, dentro de la inquietud de la sociedad civil, y me aporta mucho conocimiento en los temas de software libre y todas las herramientas que se pueden utilizar, ¿no? Hay charlas con distintos niveles técnicos, hay charlas que responden a distintas motivaciones, a distintos intereses, a distintas parcelas, y entonces pues... Uno de los primeros grandes netactivistas, que es Richard Stallman, aquí habillado como San Ignatius. O sea, este hombre, por ética, montó el follón de Linux, porque el hombre estaba un día en su oficina de la universidad y dice, hostia, la impresora no funciona. Creo que era una Hewlett Packard. Ostras, no funciona. A ver, la voy a arreglar. Ostras, no la puedo arreglar porque no puedo ver el código. ¿Qué diferencias habría entre un software propietario y uno libre? Bueno, el software libre es un software que está abierto, que cualquiera que conozca puede leer el código y puede saber qué hace cada programa, cada sistema operativo. Los software privativos están bloqueados por las mismas empresas que los gestionan y que los venden, ¿no? Nadie sabe qué es lo que pueden hacer por detrás. Más allá de la informática o del software libre, que es una cosa que se habla mucho aquí en el Hack Meeting, es importante que las personas que quieran aprender cosas se embarquen en aprenderlas. Y para eso no solo el internet, sino hay un montón de recursos como la experiencia directa o participar en cosas que a uno le interesen y que es muy importante dedicarse a aprender lo que a uno le interesa de manera libre, y que muchas de las personas que estamos en el Hack Meeting pues por ahí no hemos ido a la universidad a aprender informática, somos autodidactas y nos hemos dado tiempo en experimentar, en intentar cosas, en fallar. Nosotros nos llamamos Hack Meetings por lo del hacking, que hackear es un poco también encontrar soluciones interesantes, y esas soluciones se encuentran experimentando. I fins aquí aquest contrainfo. Recordeu-nos d'enviar-nos totes les notícies que tingueu a mà, fins i tot si les voleu editar i gravar vosaltres mateixos. I ens trobem els dilluns a la part de l'Infospai, i properament us inaugurarem un nou blog on podré ampliar degudament totes les notícies. Fins la propera.